Hi ha moltes maneres de viatjar. Una d'elles és a grans complexos turístics amb un braçalet que t'identifica com a client amb tots els serveis inclosos. A través d'aquesta idea, l'Ajuntament tira endavant la nova campanya Mataró, un estiu amb tot inclòs, que ofereix propostes i activitats per a totes les edats i gustos turístics, gastronòmics, culturals i esportius. Mataró tot inclòs perquè realment estem convençuts que la qualitat que oferim a la nostra ciutat i també el catàleg de serveis és altíssim i ens col·loca en primera línia tant des del punt de vista d'aquelles persones pròpies de la ciutat doncs que vulguin fer servir aquest espai tan magnífic que és de tot el front marítim de la nostra ciutat, com també els molts cada cop més visitants que té la nostra ciutat i, per tant, convertint l'activitat turística en una de les activitats econòmiques importants de la nostra ciutat. Mataró preveu atraure turisme de proximitat, però sobretot públic francès, on aquest any s'ha fet una gran aposta. Un dels trets diferencials del turisme a Mataró i que referma l'aposta de l'Ajuntament en les campanyes d'estiu és que la majoria dels que venen es queden a Mataró. Tenim més turistes a la ciutat i per això els càmpings, els hotels, ens estan parlant de pràcticament un 90% d'ocupació en tot el que és la temporada d'estiu, que s'allarga ja quasi ja fins a finals de setembre i principis d'octubre, és que el 60% del turista que ve a Mataró no se'n va a altres ciutats, no se'n va ni a Barcelona, sinó que es queda aquí. Què vol dir això? Que la nostra oferta cultural és bona, que la nostra oferta gastronòmica és molt bona, que els nostres comerços són bons i que la nostra platja i els seus serveis és fantàstic. Aquest mes de juliol, a més, es posa en marxa una nova guia multimèdia que substitueix les antigues audioguies. Funcionarà de manera gratuïta i a través de tots els smartphones dels visitants que podran escanejar un QR a cada un dels elements patrimonials repartits per la ciutat.